Avui estem a la jornada de la 12a jornada del cicle TIC i Presó, en el que presentem el projecte Semeli, que és un projecte europeu que s'enmarca en el programa d'Alfa Digital del Departament de Justícia i que es va presentar, va ser subvencionat per un programa Erasmus Plus, en el que participen 5 països europeus i 7 entitats. Doncs estem presentant aquest projecte a través del qual el que estem fent és intentar arribar a 150 joves interns a través de formació en TIC. S'ha creat un currículum, una metodologia amb uns materials i cadascun dels països posteriorment ho hem adaptat a la realitat dels nostres centres. Nosaltres el que hem fet aquí a Catalunya ha sigut desenvolupar 20 hores de formació en robòtica educativa i realitat virtual. Ha sigut una experiència molt, molt d'intercanvi de coneixements perquè jo ensenyo robòtica. Com ensenyo robòtica jo tinc una pauta de s'ha de fer això, això, això i això. I jo sempre deixo un marge d'experimentació. Però sempre havia fet amb nens i joves, adolescents. I els nens i els adolescents tenen unes idees, però quan agafes persones joves que estan tancats en un centre penitenciari, la seva realitat és diferent, el que volen provar és diferent. Jo mai m'havia plantejat fer un cavallito amb M-Bot. No. Ells sí. Jo mai m'havia plantejat fer el circuit cap enrere. El circuit no es pot fer cap enrere amb un sensor. Ells sols van arribar a la conclusió que havien de posar un altre sensor a la part de darrere perquè el sensor que hi havia al davant no els hi anava bé. Hi ha hagut una capacitat de resolució de problemes que no m'esperava. Totes aquestes activitats s'han de potenciar sense por a fer-ho dins del centre penitenciari, perquè es treballa amb moltes habilitats que són molt difícils de treballar d'una altra manera, com són el llindar de la frustració, com és l'autoestima, com és l'empoderament. O sigui, ells quan veuen que el robot funciona i que han sigut ells qui ho ha fet, el somriure que els posa a la cara i com ho celebren és brutal. Llavors, surten amb una energia d'allà que jo crec que és difícil aconseguir allà dins.